L'executiva del PSPB de la província de València ha triat a l'Alzireny Fernando Pascual com a vicesecretari d'Ordenació i Política Territorial. En l'actualitat exerceix com a regidor de gestió urbanística a l'Ajuntament d'Alzira. El nou vicesecretari d'Ordenació i Política Territorial dels socialistes valencians té una gran experiència en la part orgànica del partit i ja ha manifestat que una de les primeres coses per les quals treballarà serà perquè el corredor mediterrani siga una realitat en primer lloc, per mostrar la satisfacció per l'elecció, per la designació que ha tingut bé l'executiva provincial. En pensaré en mi per ocupar, per ocupar este càrrec, que és un càrrec que va molt lligat també a l'experiència que tinc, tant a nivell orgànic com a nivell del càrrec institucional que ocupa l'Ajuntament del que és el càrrec de la vicesecretaria de coordinació de lo que són les polítiques del territori. Especialment anem a treballar en la reivindicació al govern d'Espanya del corredor mediterrani i en aquesta línia, t anem, t anem a treballar tant de de treballar per defendre el que és la vertebració del, territori de la província de València front al govern, principalment el govern d'Espanya, perquè sí que n'hi ha una sintonia perfecta en el govern de la Generalitat. Mirar el tema de les infraestructures que tenim a la província de València, aquelles infraestructures que corresponen, corresponen principalment al govern, al govern espanyol, principalment a l'estat espanyol, i a partir d'ahir pues, treballar per a tal d'aconseguir el corredor mediterrani, que és una infraestructura necessària per a valencians. A l'actualitat Fernando Pascual ocupa diversos càrrecs en el psp psoe ocupa la Secretaria d'organització dels socialistes en l'agrupació d'Alzira i també a la Ribera Alta. És el representant en la Junta Electoral d'Alzira, coordinador electoral local i comarcal en les successives campanyes, membre del Comitè Provincial i Nacional dels Socialistes del País Valencià i responsable de la comunicació a l'àmbit comarcal. Els càrrecs orgànics, però pues bueno, això és tot, és un hobby, no, així no són càrrecs que, que tinguin ningun tipus de remuneració per tant, eh, són càrrecs que els polítics els agarrem en benefici en primer lloc del partit i després en benefici del conjunt de la ciutadania. Anem a treballar per a valencians i anem a fer-ho pues, el millor possible. Des de la comissió executiva del PSPB de la Ribera Alta han felicitat Fernando Pascual per aquest nou càrrec.